Fills, nets, com us ho dic jo això, a veure, no sé com començar. Mare, que passa alguna cosa, eh? No us preocupeu, no. Tens alguna malaltia? La iaia es mor? No diguis tonteria. Voleu callar vosaltres dos, no? Ha començat ella. Mare, t'has de morir? Apa, l'altre. Però que no veus que tens els teus dos nebots davant? La iaia Què es calleu? mor? Només us volia dir, que vull fer la silènica. Què dieu? Però si les selèniques són 100 quilòmetres en bicicleta. I pensa fer-ho amb tots vosaltres. Com mare? De Navarcles a Talamanca i de Talamanca a Calders. Tres rutes, 12 etapes. Tu tries els dies i tu tries el ritme. Nosaltres t'ajudem a organitzar-ho tot. Descobreix el cor de Catalunya en estat pur. Quan vulguis i amb qui vulguis. Més informació a salenicalteuaire.com.